El problema de la guerra en el cine és que, tot i que la major part de pel·lícules estan en contra de la guerra i per tant a favor de la pau, no poden evitar la fascinació per l'espectacle de la destrucció. Cases, ciutats devastades, foc, bombes, explosions, lluites cos a cos, tiroteig, cadàvers al camp de batalla o al carrer, cossos desfets, nens famèlics, mares mortes o violades, desesperació, tortures, presó, judicis injustos, execucions. L'espectacle de la guerra creua tota la història de l'audiovisual, des dels enfrontaments de l'antiguitat fins als episodis bèl·lics del present. El problema no té solució. No es pot fer una pel·lícula de guerra evitant el terrible i atractiu espectacle de l'horror més gran que ha creat el ser humà. La violència extrema en totes les seves formes que suposa la guerra. I encara podem afegir una pregunta, que és millor que la pel·lícula de guerra presenti herois, com ara Spàrtac, a la pel·lícula del mateix nom, de 1960, o el capità Dax a Camins de Glòria, de 1957, les dues de Stanley Kubrick, o que no hi hagi herois, que tot sigui un infern sense heroisme, com a Alemanya any zero, de 1948, de Roberto Rossellini, o a Massacre Ben i Mira, de 1985, de Lem Klimov. Intentarem analitzar Camins de Glòria, Senderos de Glòria, Paths of Glory, de Stanley Kubrick, duríssima, extraordinària i basada en fets reals succeïts a França a la Primera Guerra Mundial. L'argument de Camins de Glòria és relativament simple. Una operació militar fracassada provoca l'execució de 3 soldats acusats de covardia. Si veiem l'esquema del film, ens adonem que es pot tractar d'una estructura clàssica en 3 actes que se sosté sobre 3 grans seqüències. La batalla fracassada, el judici o consell de guerra per covardia contra 3 soldats i l'execució. Hi ha una quarta seqüència important perquè és al final, que deixem per més endavant. General Brulas. Hello, George. How are you? Wonderful seeing you again. Really wonderful. En 1916, 2 generals, Miró i Brulart, en un luxós palau, parlen de condecoracions i d'una acció militar. La presa d'una posició alemanya infranquejable, el turó de les formigues, per la glòria de França. I really haven't done very much. The place is much the same as it was when I moved in. Miró comunica al coronel Dax. What sort of casualties do you anticipate, sir? Say 5% killed by our own barrage. It's a very generous allowance. 10% more in getting through no man's land, and 20% more getting to the wire. That leaves 65%, with the worst part of the job over. Let's say another 25% in actually taking the anthill. We're still left with a force more than adequate to hold it. General, you're saying that more than half my men will be killed. Yes, it's a terrible price to pay, Colonel. But we will have the anthill. But will we, sir? I'm depending on you, Colonel. All France is depending on you. Am I amusing you, Colonel? Not a bull, General. I don't need a flag waving in front of me to get me to charge. I don't think I like your comparison of the flag of France to a bullfighter's cape. I mean, nothing disrespectful to the flag of France, sir. Patriotism may be old-fashioned, but show me a patriot and I'll show you an honest man. Well, not everyone has always thought so. Samuel Johnson had something else to say about patriotism. And what was that, may I ask? Well, nothing really. What do you mean, nothing really? Well, sir, nothing really important. Colonel, when I ask a question, it's always important. Now, who is this man? Samuel Johnson, sir. All right, now, what did he have to say about patriotism? He said it was the last refuge of the scoundrels, sir. I'm sorry. I meant nothing personal. La batalla és una carnisseria. Els soldats es neguen a seguir. Miró ordena disparar contra els seus propis soldats. Més endavant, davant un consell de guerra per 3 caps de turc. Dax fa d'advocat defensor i considera el judici com una paròdia de la justícia humana. Els 3 soldats són afusellats. Thank you, Mr. Prosecutor. Colonel, would you like to make your plea?
Gentlemen of the court, there are times when I'm ashamed to be a member of the human race, and this is one such occasion. Showed courage in the face of the enemy, my son. Show it now before your own troops. Man, brace. He said, this day thou shalt be with me in paradise. Plorar li ofereix un ascens a Dax, que aquest rebutja i qualifica el militar com un vell sàdic i degenerat. I aleshores s'esdevé l'inesperat, en la darrera seqüència. A la cantina, una presonera alemanya és obligada a cantar. Tots els soldats es burlen d'ella, però adonant-se del seu patiment acaben per acompanyar-la en la cançó, la majoria amb llàgrimes als ulls. Un final positiu, empàtic, en aquest film tan dur. Podríem dir que és l'única seqüència melodramàtica en tota la filmografia de Stanley Kubrick. El muntatge de la muntadora alemanya Eva Kroll i probablement el mateix Kubrick tendeix una i una altra vegada al pla seqüència. Donat que la història amb prou feines té seqüències d'acció, és lògic considerar que Camins de Glòria és un film sobretot dialogat. Les converses dels generals, l'espera al calabós, el judici, xantatges, amenaces. Els diàlegs més rellevants estan efectivament rodats i muntats en pla contra pla, però el que ha transcendit d'aquest film amb més força són els travelings en pla seqüència a les trinxeres. To the 6th or 7th Malchip, leering and smecking, and then going into it, I began to feel really sick. But I could not shut my glasses. And even if I tried to move my glass balls about,
I still could not get out of the line of fire of this picture. Barry's first taste of battle was only a skirmish against a small rearguard of Frenchmen who occupied an orchard beside a road down which a few hours later the English main force would wish to pass. Though this encounter is not recorded in any history books, it was memorable enough for those who took part. Over to my house and fuck my sister. You little scumbag! I got your name. I got your ass! You will not laugh. You will not cry. You will learn by the numbers. I will teach you. Now get up. Get on your feet. You had best unfuck yourself or I will unscrew your head and shut down your neck. Sir, yes, sir. Private Joker, why did you join my beloved corps? Sir, to kill, sir. So you're a killer? Sir, yes, sir. Let me see your war face. Sir. You got a war face? Ah! That's a war face. Now let me see your war face. Ah! Bullshit. You didn't convince me. Let me see your real war face. Ah! You don't scare me. Work on it. Sir, yes, sir. El ser humà evoluciona gràcies al seu instint assassí, que fins i tot li permet vèncer a la més poderosa intel·ligència artificial. Però aquest instint condueix periòdicament a la guerra. La guerra fa sorgir el pitjor del ser humà i de vegades també el millor. La guerra és la mort. Necessita de soldats als quals cal convertir en màquines de matar. La guerra és un espectacle de devastació, però també és capaç de generar bellesa estètica. Es pot transformar la ment d'un soldat, però no anul·lar per cap procediment la ment d'un assassí.